us vull agrair molt la vostra assistència en aquesta sessió de Cortum. Jo vull agrair a Cortum primer la seva existència i el fet que ja està a punt de celebrar 10 anys doncs promovent el debat i promovent l'intercanvi d'idees, i per tant us vull agrair a tots l'amable assistència i, home, això que hi hagi inclús llista d'espera, vaja, és que m'honora, però vull dir que espero estar a l'altura de l'expectativa. I, en tot cas, agrair-vos la invitació, i crec que la casualitat ha volgut que ho celebréssim en un dia que és veritat que avui està ple de connotacions, i en tot cas, perquè avui s'ha escrit, s'ha parlat i s'està parlant molt de la celebració, de que fa 50 anys cadascú, avui ha fet la reflexió de què fèiem, fa 50 anys on estàvem. Un servidor estava a casa també amb els seus germans, un tenia 10 anys i per tant jo sempre ho recordaré perquè aquell dia no vam anar a l'escola i ens vam posar davant de la televisió en blanc i negre, on hi havia un senyor molt trist que ens anunciava que el general Franco s'havia mort, el dictador s'havia mort, i per tant, sempre, personalment sempre ho recordaré, ens vam quedar a casa a jugar, però molts de vosaltres estàveu en altres circumstàncies, amb altres sentiments, veníeu de molta lluita i per tant era un dia que significava esperança, canvi i canvi d'etapa. En tot cas, el que està clar, perquè ara això està bastant sotmès a debat, en tot cas una sessió de Cortum segur que no ho haguéssim pogut fer fa 50 anys, per si hi ha algun dubte. Mireu, jo us volia, perquè vam posar el títol Fabricant el futur d'Europa, transformar per avançar, perquè volia fer alguns comentaris. Fabricant em relliga amb el que ens estem dedicant, que és política industrial, Europa, i avançar per transformar per avançar. Volia fer referències una mica a la defensa de determinats valors. Per tant, jo volia començar per política industrial, que és la contribució que fem al projecte d'Espanya i del govern d'Espanya, que fem la contribució a Europa, i a Europa la contribució a la defensa d'uns determinats valors. Però ho faré al revés. Voldria començar parlant de la necessitat no de noves militàncies, sinó la necessitat d'enfortir la defensa de valors que donàvem per obvis i que us he de dir que no ho són. Primer tema. Després, que Europa és l'espai, l'escala mínima per defensar aquests valors. D'Europa volia passar a què està aportant en aquest projecte d'Europa i d'aquests valors Espanya com a país i el govern d'Espanya en aquests moments, i després fer alguna referència a la contribució que fem des de la indústria i la reindustrialització a aquest projecte. I per tant començo del més general al més concret. Mireu, avui surt en un diari, que és El País, que és un diari que jo crec que fa anàlisis i enquestes serioses. Clar, ens parla que, per exemple, especialment parla de generacions, la generació Z i la generació millennial, que no és les generacions presents en aquest sopar avui, però que surt que una quarta part dels nostres joves, i per tant dels Z, que són els de 18 a 25, i dels 25 a 30 i pico, hi ha una quarta part que quan els hi pregunten què prefereixes, la democràcia o veuries acceptable vies autoritàries? Home, hi ha una quarta part que s'inclinen per podria ser interessant o podríem admetre o directament recolzem les alternatives autoritàries, les alternatives a la democràcia. Ho dic perquè
des de l'enquesta d'avui fins al que anem veient des del punt de vista global, a nivell internacional, i el que jo també veig a Europa, i evidentment el que jo veig els dimecres en el Congrés de Diputats, que és la sessió que em toca anar al Congrés, jo no soc diputat, però sí que anem a la sessió de preguntes. Això ens porta, i jo crec que no ho pensàvem, però al cap de 50 anys ens torna a tocar, tornar a defensar valors que jo crec que fa 20-25 anys, en els feliços 90, donàvem com obvis. Fa 10 anys estaven en l'agenda molts valors que ara jo veig. Fa 10 dies estava a Aràbia i hi havia estats que posen en qüestió l'agenda 2030. Vas a Brussel·les i veus que hi ha gent que posa en qüestió valors que des de sempre havien estat associats a Europa. I per tant, la primera cosa que voldria expressar és que ens toca tornar, no a militar, perquè molta gent aquí, des d'allà on sigui, des de partits polítics, des de la seva trajectòria social, des de sempre hem militat amb els valors de la llibertat, de la igualtat. En aquests moments, per exemple, al Brasil hi està havent-hi una batalla molt important on una vicepresidenta, la Sarah Agesen, ho està donant tot perquè l'agenda de lluita contra el canvi climàtic no decaigui. I per tant, la primera cosa que us voldria dir és que, escolta, i a mi, no sé, personalment ja m'agafava, escolta, jo portava molts anys d'autònom, fa 2 anys, demà farà 2 anys, que vam prendre possessió del govern. I la veritat és que he de dir que ara ens torna a tocar a defensar amb força valors que donàvem bastant per fets, que estan sent qüestionats i que ens tornarà a tocar defensar. Defensar com molts de vosaltres ho veu defensar fa 50 anys, amb claus noves, amb reptes nous. Fa 50 anys el canvi climàtic no estava en l'agenda de debat, però ara ens torna a tocar defensar. Perquè, evidentment, valors que es donaven per obvis ara són molt qüestionats. I, per tant, en aquest sentit, jo he d'expressar, reafirmar-nos en què hem de defensar això. Això vol, i crec que la nostra escala és l'europea. I per tant, Europa, que és un projecte que es va fundar, és bo recordar-ho que després de la Segona Guerra Mundial es va començar a fundar com a projecte a través de posar en comú interessos, perquè va començar l'any 50 amb la Confederació Europea del Carbó i l'Acer. És un projecte polític que jo crec que encarna ara encara els valors amb els que creiem. És l'escala mínima. El 50 va començar amb coses que tenien a veure amb la industrialització i que el 57 ja va agafar un concepte de mercat, d'una comissió econòmica europea, i que jo ara, en tot cas, vull expressar. Europa ara està en una gran disjuntiva, perquè l'Europa que nosaltres estimem, la que havíem somiat, la que ara en formem part, us he de dir, amb molts trets de lideratge, aquesta Europa que encarna model social europeu, que encarna els valors de la llibertat, del respecte a la llei internacional, a la multilateralitat, a la força de la llei i no la llei de la força, aquesta Europa jo crec que és la nostra escala mínima per poder seguir defensant els nostres valors, que són els valors de la nostra societat, que són encara els valors majoritaris, però que són valors que en aquests moments estan posats en qüestió. I per tant, és el moment, i a mi em surt a tot arreu on vaig,
també avui aquí, però fa 3 dies en una fàbrica, perquè a mi em toca com a ministre d'Indústria anar a moltes fàbriques, sempre ho dic a peu de fàbrica, que ens torna a tocar defensar Europa més que mai. I en tot cas, a més sempre els hi dic a tota la gent que estan allà treballant per transformar la nostra indústria, que ens torna a tocar. Per tant, si volem defensar el model social, polític, de llibertats, us diria d'humanisme europeu, ens toca tornar a defensar aquests principis, perquè aquests principis ara tenen adversaris. I els adversaris dels valors, de la cohesió social, de la llibertat, de la igualtat, del model social europeu, saben que per acabar amb aquests valors, una de les primeres coses que han de fer és afeblir i destruir el projecte europeu. I per tant, Europa, en tant que encarni aquests valors, doncs té molts adversaris. Aquesta és la veritat. Té adversaris interns, els veig cada dimecres al costat, els tinc a 2 metres, perquè són la gent que en base a el que ells en diuen l'Europa de les nacions, l'Europa dels estats, de les sobiranies de tots i cada un dels estats, el que fan és dividir, fragmentar Europa. I per tant, és evident que són enemics d'Europa, d'una Europa federal, d'un projecte europeu, perquè són els grans adversaris dels valors de progrés, de la llibertat, de la igualtat. I per això, dels valors generals, ens toca a nosaltres com a aquesta escala mínima per pintar alguna cosa en el món. Perquè nosaltres, que érem el 26% de l'economia del món fa 25 anys, al canviar de mil·lenni, nosaltres hem anat perdent pes. Això té algun element natural, que és que moltes parts del món estan creixent, s'estan desenvolupant, i això és positiu. El que no és positiu és que la fortalesa europea intrínseca del projecte europeu es debiliti. I per això després us parlaré que la reindustrialització, que tornar a recuperar capacitat productiva d'indústria manufacturera a Europa és bastir i enfortir la base material absolutament necessària per després poder defensar els nostres valors. Què vull dir? Que la política industrial no és una política sectorial, sinó que és una de les grans estratègies que tenim, absolutament imprescindible i necessària, perquè la defensa dels valors que defensem no sigui retòrica buida, sinó que tingui una base material, econòmica, per poder defensar aquests valors. I per això, a peu de fàbrica, dic a la gent que estan transformant la seva indústria, que estan digitalitzant la indústria, que estan dotant a la indústria de resiliència, que estan a peu d'obra bastint el millor projecte europeu que podem fer. En aquesta Europa que ara, per dir-ho manera, jo crec que aquesta Europa no es pot quedar allà on està, perquè només podrà fer 2 coses: o tirar enrere, que vol dir començar a destruir el que hem fet les últimes dècades, o tirar endavant, que vol dir aprofundir en el projecte europeu, que vol dir realment lograr, sí, un mercat interior molt més potent del que tenim ara. Però, a més, vol dir començar a construir coses d'escala europea. No de sumar els esforços, sinó de fer coses paneuropees, d'escala europea, amb fortalesa europea. I, per tant, aquí hi ha un dels temes de aprofundim en el federalisme europeu o fem regressió cap a cadascú tornar cap a casa seva. Bueno, doncs els enemics del progrés volen cadascú cap a casa seva, amb la vana il·lusió de que més tancadets, cadascú en els seus estats, doncs podran defensar coses. I no, jo crec que el que toca ara és molta més Europa. Home, jo crec que aquest any, a més, hem tingut un gran catalitzador.
no? Que és la presidència de la nova administració als Estats Units, que ens ha dit bàsicament que tota l'agenda de la il·lustració, que tota l'agenda dels valors de la trilogia revolucionària, diguem-ne, de la igualtat, de la llibertat i de la fraternitat i de la solidaritat, aquesta ja no és l'agenda que gran part del món defensa. I teníem en l'eix atlàntic una potència de la que va sortir moltes d'aquestes idees que, per dir-ho d'una manera, ha fet que jo crec que Europa ara abandoni una certa ingenuïtat i abandoni també actituds que era certes coses ja ens ho defensa el nostre cosí gran. Bé, doncs Europa ara està radicalment davant de la seva responsabilitat. Primer, perquè hem après que o ens defensem nosaltres o ja ningú ens defensarà. I això vol dir assumir moltes més responsabilitats de les que les últimes dècades nosaltres teníem. Perquè els valors es defensen. I si no tens capacitat de defensar, ja no pots, només pots fer declaracions, però no pintes res en la resolució del genocidi de Gaza, ni pots pintar res en la defensa de la nostra frontera, que està en el Donbass i en el Donetsk. I on altres decideixen per nosaltres el futur de moltes de les coses que estan passant. Per tant, Europa és un projecte que aquest any està guanyant amb maduresa, amb realisme, on s'ha acabat l'etapa de la ingenuïtat o de la comoditat. I ha d'afrontar la responsabilitat. I això vol dir aconseguir les grans oportunitats d'Europa, però també vol dir assumir la responsabilitat que comporta fer-se gran. És a dir, ser responsable dels teus actes. I en aquest sentit jo crec que tenim dos disjuntives. I crec que la gent que som partidaris del progrés el que hem és d'aprofundir en el projecte europeu, que és una de les batalles que hi ha ara. Bueno, en això, en aquesta Europa i en aquests valors i en aquestes causes, quina crec que és l'aportació d'Espanya com a país i del govern d'Espanya? Bueno, doncs jo sincerament he de dir que és de les coses que a mi em sorprèn, que és ara en la discussió del COP30 al Brasil, o en totes les sessions que fem a Brussel·les, o quan a mi em toca anar a Aràbia Saudita a defensar una certa agenda sobre el futur del turisme. Bueno, doncs, sincerament crec que Espanya, amb el seu tamany, un país mitjà del món, és evident a tot arreu, que som ara un referent claríssim com a societat, com a país i també com a govern, que som el referent d'un país que defensa, i després tindrem, i podem parlar després, del nostre debat intern i del combat polític que tenim també a Espanya. Però és evident que ara nosaltres som punta de llança d'un projecte progressista, d'un projecte que encarna, jo crec que millor que ningú, amb més nitidesa que ningú, el que és la socialdemocràcia, el socialisme democràtic, o, en termes generals, les idees del progrés, d'una esquerra que hi afegeix un altre tema, que a més té la credibilitat dels resultats. És a dir, és la socialdemocràcia que funciona. La socialdemocràcia que defensa en plenitud tots els projectes que vol dir progrés econòmic, redistribució de riquesa i ampliació de drets i una aposta radical per la convivència. I això, diguem-ne, això us ho he de dir, que és d'una manera clara, d'una manera clara. O sigui, a Brussel·les ens assentem i la nostra credibilitat ve, per exemple, de que som l'economia que ja des de fa 3 anys està creixent més i amb més potència i amb més qualitat de tota Europa. I la credibilitat que ara defensem l'agenda de lluita contra el canvi climàtic contra tots els lobbies que s'han tornat a reanimar
i que de la mà, evidentment, de la primera gran potència que ha dit això és una falsedat, això és una cosa que hem d'acabar amb ella, perquè hem d'acabar amb l'Agenda 2030, que és un consens universal entorn d'uns determinats valors. I contra això, qui s'aixeca amb més nitidesa, amb més fortalesa, us he de dir que és Espanya, de manera clara. I a més, perquè un podria defensar amb molt èmfasi certs principis, però no venia avalat pels teus resultats interns, no? No venia avalat podria ser molt socialdemòcrata, però tenir un desastre de funcionament. Doncs jo, sincerament, constato i ho vull compartir que tenim la credibilitat també dels resultats. Llavors, perquè aquest és un govern que després, si voleu, parlem dels 1.000 problemes que té, però la seva agenda de progrés econòmic, d'ampliació de drets i d'aposta radical per la convivència és una agenda que està tirant endavant, que està desdibuixada cada dia, perquè tenim els adversaris d'Europa i tenim els adversaris cada dia a Espanya d'aquesta agenda de progrés. I tenen molt poder, us ho he de dir, i que tenen molt poder econòmic que deriva a poders, evidentment, comunicatius, d'explicació cada dia de la realitat o de deformació de la realitat, i que evidentment tenen molts tentacles, com avui hem vist, en els àmbits, diguem-ne, d'una part de la judicatura, evidentment de l'estat, del Deep State, de manera claríssima, i que tenen, com evidentment, un entramat econòmic, mediàtic i de determinats poders que des de fa 2 anys, demà farà 2 anys que vam prendre possessió, i al cap de 3 dies algú contrari a tots aquests valors deia «Quien pueda hacer, que haga». I això és el que estem vivint, que tothom, contrari a aquesta agenda, està fent el que poden. Llavors, en aquesta agenda, que jo crec que el que més els molesta és que tenim resultats, perquè l'agenda aquesta progressista, moltes agendes progressistes, a vegades tothom els hi reconeix la bona voluntat, però s'acaben atacant per la manca de resultats. I jo crec que, sincerament, en aquest, ja no parlo dels 2 anys de govern, sinó dels 7 anys de la presidència, del que he de dir que és un president, home, que si alguna cosa no li manca és valentia en la defensa d'aquests valors, i també he de dir de l'interès general. Ho dic avui, que són dies complexes, però jo, en tot cas, us ho expresso, vull dir, jo soc ministre perquè m'ho van demanar, no perquè ho demanés, vull dir que estic aquí, per dir-ho manera, servint a una causa ara des d'un àmbit de govern d'un estat, però us ben asseguro que vull dir que és un president que en això hi creu. I que per això encarna la lluita per una determinada Europa. Europa, fa 2 anys, no s'atrevia a dir que la solució de Gaza passa per 2 estats que haurien de conviure. I ara molta més gent ho diu, però qui ho va dir en primer lloc a les portes de Rafah va ser Pedro Sánchez. El que els hi diu davant del capitalisme global que la lluita pel canvi climàtic és una lluita irrenunciable, i això us asseguro que vol dir 30.000 lobbies que manen molt, i amb els quals nosaltres podem dialogar, i dialoguem permanentment, i parlem permanentment, però hi ha una diferència, però no ens sotmetem. Dialoguem per entendre, però no ens sotmetem. I també us he de dir, qui tenim davant com a alternativa, us he de dir que una de les moltes diferències és que aquests es sotmeten, a lo que els altres determinen, i que no es plega davant de tot un president Trump quan ens diu
vosaltres hauríeu d'invertir un 5% per combatre i defensar-vos amb el qui, per l'altre cantó, jo em puc entendre qualsevol tarda. I acordo repartir-me a Ucrània. Us he de dir, fàcil no és dir-li que no, que nosaltres seguirem amb una estratègia que és honorar els compromisos de defensa, però no a passar un 5% que voldria dir, en aquest cas concret, comprar-li tot l'armament amb ell. Perquè un 5% vol dir que no tens cap capacitat de generar capacitats pròpies ni a Espanya ni a Europa i que per tant ni compres amb ell. Us ho poso com a exemples molt reals i molt clars del que tenim en joc. Bueno, a tot això, humilment un és ministre d'Indústria i Turisme i aleshores us he de dir molt clar que els dos encàrrecs és treballar per la reindustrialització d'Espanya i treballar per la transformació del model turístic a Espanya. Són les dos vessants. La reindustrialització, i si voleu després, no em vull allargar, però és venim de 30 anys de desindustrialització, atenent a una globalització que era d'un món diferent al que tenim ara. Sempre dic i explico que jo vaig començar el 91 a treballar en un port de Barcelona en favor d'una zona d'activitat logística que era l'inici de la gran globalització. En un món que era indiferent, on produir? I en ares a la competitivitat i a les avantatges competitives de cada lloc, decidíem que podíem deslocalitzar la producció en el món. D'això ha vingut dècades de deslocalització, de desindustrialització. Bueno, ara us he de dir que el món ha canviat i que, per tant, com que ja no és un món pla, és un món sense tensions, ha emergit amb molta força un concepte que es diu autonomia estratègica. Ho hem viscut, ho hem après, fruit de moltes lliçons. La crisi del 2008 ens va demostrar que els països que tenen més capacitat productiva són més resistents, més resilients, tenen més qualitat social. La pandèmia ens va descobrir que al món li podien passar 1000 coses i que aleshores podies haver de trucar no per tenir una gran tecnologia, una mascareta, que a Europa no n'hi havia. I per tant vam descobrir que al costat de la globalització, que ha tingut tants efectes positius en el món, perquè a Europa ho notem menys, però hi ha hagut milers de milions de persones que han sortit de la pobresa extrema en el món. Però també és veritat que ha tingut efectes a vegades perniciosos. Per tant, anem a una globalització regionalitzada on està matitzat per la reflexió de podem deslocalitzar, però necessitem tenir capacitats mínimes en zones que pot ser el teu país o zones de confiança a Europa. I això ens porta que ara el nou paradigma és, en lloc de deslocalitzar, relocalitzar, en lloc de desindustrialitzar, reindustrialitzar, i per tant tornar a guanyar capacitat productiva en el teu àmbit d'influència. I en això estem, i per tant d'això deriva una política industrial que en lloc de ser passiva davant del que passa, és molt més activa, tenim molts més recursos per poder fer política industrial, ja no només el que es diu horitzontal, els factors de competitivitat, sinó incidir en la creació, transformació i millora dels nostres sectors productius. Això vol dir que nosaltres, després de dècades de perdre capacitat productiva, ara estem treballant per parar la baixada i començar a pujar una altra vegada. I en això estem. I he de dir que ho estem aconseguint. Perquè si no, no tindríem els resultats econòmics que tenim. I ho estem fent en una Europa deprimida, amb veïns que no treuen el cap, però nosaltres estem mantenint aquest paper. Com jo els dic als meus col·legues, fa 3 setmanes vaig estar amb la ministra d'Indústria d'Alemanya, que jo quan estava amb ella pensava, home, aquell nen de 10 anys de l'Espanya del 75, no hagués pensat mai que tindria aquesta conversa amb una ministra d'Indústria d'Alemanya.
on ella em deia, hòstia, és que vosaltres ara sou un país molt referent, i on veia una Alemanya que sempre havia estat, no? A casa sempre volien o miele o, no? La qualitat alemana, vale? Clar, m'estava explicant els seus drames industrials, i jo el que li deia és, nosaltres estem contents d'anar bastant bé, però nosaltres us necessitem a vosaltres. Nosaltres necessitem el vostre lideratge, la vostra potència, perquè nosaltres, si fóssim ciclistes, som els que xupem roda de les potències, de França, d'Alemanya. I per tant, estem per col·laborar. Per cert, una ministra de la CDU, demòcrata cristiana, davant d'un ministre socialdemòcrata. Jo li vaig dir, nosaltres estarem amb vosaltres, perquè el que jo no vull és que la AfD, o sigui, la ultradreta alemana, us mengin el terreny. I per tant estem disposats a transaccionar, era un tema de l'electrificació de la mobilitat. O sigui, ella m'explicava, ho dic com a exemple, l'AfD, la ultradreta alemana, ens roba molts vots a l'Alemanya de l'Est pel tema de la immigració. Però a l'Alemanya més industrial d'Occident, de la part oest, per la desindustrialització. Perquè els treballadors atemorits pel canvi en la indústria de l'automòbil, si no veuen esperances, llencen els braços de la demagògia del populisme de dretes. I us ho dic perquè, per mi, gent que sempre han estat adversaris tradicionals, ara jo me'ls sento molt a prop. O sigui, jo, el centre-dreta d'humanisme cristià a Europa, jo ara me'ls sento en aquesta nova batalla com a aliats de la mateixa causa. Després ens barallarem per les polítiques típiques. Però què veig com a drama? Que aquesta dreta amb la que sempre havíem construït Europa està perdent molta força. A Catalunya, perquè s'entreguen a les aliances i als Vox de torn. A Espanya, perquè s'entreguen a Vox. I a Europa, perquè aquesta democràcia cristiana ha perdut tot el seu sentit i s'està entregant a la demagògia de la ultradreta. Us ho dic perquè jo crec que en aquests moments que hem de tornar a les coses més bàsiques, en el fons, ara defensar el model social europeu, per mi és bàsic. I en això, per tant, també són moments d'obertura i també d'aprofundir en el projecte nostre progressista d'esquerres. I per tant, escolta, us volia explicar que estem davant de grans oportunitats, que moltes coses depenen de nosaltres, de la nostra voluntat, i que jo crec que estem en un moment on coses que donaven per òbvies ara estan en qüestió. I per això dic que, mira, després de 50 anys ens torna a tocar amb claus noves, amb reptes nous, etc. Afrontar, com sempre, la lluita per la llibertat, per la igualtat i pel valor de la solidaritat. Perquè els nostres adversaris tenen molta força, tenen un domini immoral de les noves tecnologies, que és un dels grans temes, de la nova tecnologia digital, de tot allò que emana de les noves tecnologies que ens permeten crear, comunicar, relacionar-nos, i que, per tant, nous instruments, noves estratègies per seguir defensant els valors, les del 75 i les del 2025. Moltes gràcies.